Hola, bona nit, bona tarda a Catalunya. Espera, que no para de cridar. Bueno, avui fem una gravació diferent. Hem tingut molt de lío durant la tarda, hem tingut que arreglar bicicletes, massatges, i les cames comencen a anar justetes, no? Justetes. Fan pupita. Fan pupita. Bueno, en tot cas, hem tingut una etapa de 92 quilòmetres, on hem anat molt bé fins a l'últim avituallament. Anàvem molt bé, molt bé, molt bé, però al final, jo en aquest cas, quilòmetre 70 no sé què, he fotut un pet com una gla. Malauradament, hem perdut moltes posicions, però això era la cursa. Llavors, ara contents perquè ja hem recuperat, i el nen, molt bé, el girem molt bé. Molt bé, s'ha ajudat, hem fet treball d'equip. I tu què? Què dius? Bueno, estava molt xula. Crec que és el dia que més 5-3 he fet a la meva vida. Crec que 40 quilòmetres. I a l'aire, no ho han dit, des de l'aire. I des del quilòmetre 0 fins al quilòmetre 92. Aire, però brutal, eh? La bici plegada de costat i el casco tort. Molt heavy, molt heavy. Però bueno, demà tenim un amic una etapa de 128. I bueno, anem sumant, intentar el que, no? Bueno, very fast. Very fast. Very fast. Very fast. Fins demà.